Us parlem de la Festa dels Tres Tombs. Aquest diumenge se celebra a Igualada deixen enrere el bicentenari que van celebrar l'any passat. Es preparen per una nova edició de la festa patronal de l'antic gremi de traginers i en parlem amb la Montserrat Argelí, la primera presidenta de l'entitat. Bona tarda. Hola, bona tarda. Quines novetats hi ha a la festa d'aquest any, després de celebrar les 200 edicions? Bueno, aquest any doncs, recuperem la normalitat, no? La principal novetat és que anirem sense mascaretes, perquè l'any passat vam poder fer uns tres tombs molt lluïts el 23 de gener de 2022, però encara amb mascaretes. Aquest any, doncs, sense mascaretes, amb la participació que també van tenir l'any passat important de 200 cavalls i una setantena de carruatges. Com a novetat, l'entitat sempre té uns 20 carros, enguany traurà doncs, un carro de canyes i un altre de bidons d'oli i alguna altra sorpresa. I bé, esperem doncs, que el temps acompanyi, diuen que farà fred, però bueno, la pluja tampoc ens espanta massa, esperem que no faci un gran diluvi i puguem fer-ho tot normal. Parlaves ara d'alguns carros, quants en traureu en total? Bueno, una setantena és la previsió que tenim i que normalment assolim aquests últims anys. I us ha costat, no sé si amb la pandèmia, també l'augment del cost, suposo, del manteniment dels animals, us ha costat de trobar animals per estirar tots aquests carruatges de cara a diumenge? Sí, aviam, la pandèmia ha afectat en el sentit de que moltes persones que portaven els cavalls doncs, per poder que tinguéssim tots els pobles que fem tres tombs animals de tir preparats i entrenats, doncs clar, la pandèmia que ha fet que aquest any i mig, 2 anys que no hi ha hagut activitat, doncs se'ls anessin traient perquè no els podien mantenir, no? Alguns sí que durant l'any fan altres feines i per tant els mantenen i altres no. Per tant, cada vegada més doncs, costa poder aconseguir cavalls i en el cas d'Igualada en vindran alguns que venen de fora de Catalunya per poder doncs, tenir tots els cavalls que necessitem per treure els carros de l'entitat. Perquè entenem que per estirar tots aquests carruatges en un entorn que també hi ha molta gent, que és un entorn més urbà, no qualsevol animal, diguem, deu estar preparat per fer-ho, no? Bueno, al final són animals que estan entrenats i que estan preparats, evidentment són races específiques per fer el tir i cada vegada més doncs, també es busca una especialització, no?, en aquest tema i nosaltres tenim ja de fa molts anys un veterinari que està a l'esplanada de concentració per assegurar doncs, que tots els cavalls porten la documentació en ordre, el passaport aquí, en el cas dels que venen de fora, doncs, la targeta de mobilitat equina i que estan en condicions per poder sortir els tres tombs. I des de l'entitat doncs, ja fa molts anys que això ho vetllem i des de fa també hi ha uns anys i aquest any doncs, es renova, doncs, hi ha un protocol de la Federació Catalana dels Tres Tombs que és d'obligat compliment i alhora també tenim el suport i la demanda, no?, que des de la Generalitat de Catalunya, des del Departament d'Agricultura, doncs fem les coses bé, perquè és una festa que es vol preservar, però que evidentment el tenir animals bueno, s'ha de fer tot bé perquè tots en puguem gaudir, ells també, no? Com preveus, com es veu el futur d'aquest tipus de festes? Aviam, jo crec que és una festa que perdurarà molts anys més, vaja, jo no li veig pas la fi, a vegades ho diuen, no, això s'acabarà aviat, jo no ho veig així, perquè són moltes poblacions d'arreu de Catalunya que celebrem els tres tombs i sí que el que veig és això, que cada vegada anirem a fer una festa de més qualitat i la quantitat no serà tan important. Tindrem menys cavalls i per tant ens els haurem de repartir. Aquest cap de setmana, per exemple, hi ha tres tombs dissabte, diumenge. En el cas de diumenge, si no vaig equivocada, som 5-6 poblacions arreu de Catalunya que celebrem els tres tombs i per tant aquests cavalls s'han de repartir, no? D'aquí un temps segurament hi haurà menys gent disposada a mantenir aquests cavalls i entrenar-los per poder sortir en tres tombs, per tant segurament farem els mateixos tres tombs però amb menys participació i algun d'ells potser, com ha passat, no?, bueno, es deixaran de fer. I, evidentment, les coses, quan es deixen de fer, costen molt de recuperar, no? Aquí tenim la sort que som una colla que som molt pencaires i que mantenim la festa i que no ens sap greu dedicar-hi hores, però a dia d'avui això costa i, bueno, sí que és cert que en alguns ajuntaments no hi ha associacions i ho estan agafant des dels ajuntaments, però, bueno, això també té un cost, perquè aleshores les persones no són voluntàries, sinó que l'administració també té que destinar-hi més recursos a l'organització, no? Doncs, Montserrat, moltes gràcies. Esperem que tot aquest esforç que feu per poder organitzar aquesta festa es vegi recompensat aquest diumenge. Que vagi molt bé i moltes gràcies per ser avui al torn de tarda. Molt bé, gràcies a vosaltres.